que volia trobar el forat d'on surt el sol. Per això va caminar durant 7 dies i 7 nits. Com que caminava tant, li va agafar mal de panxa. Ui, quin mal de panxa! Ja ho sé, buscaré una herba de poniol per treure'm el mal de panxa. Mira, una herba de poniol! Ai, que no la puc arrencar! Estirava i estirava i no podia. Carines! Contrariat, va veure passar un escarabat molt eixerit. Hola, caragol, què hi fas aquí? Intento arrencar l'herba de poniol perquè tinc mal de panxa i volia veure el forat per on surt el sol. Vols que t'ajudi? Sí! I l'escarabat es va agafar ben fort de la closca del caragol i junts van tibar l'herbeta de poniol mentre cantaven. Però re noi, aquella herba estava molt forta, no la podien arrencar. Carines! Carines! Els animalons estaven una mica enfadats, quan per allà els va veure una granota que saltava i saltava molt contenta. Hola, nois! Què hi feu aquí? Doncs estic ajudant el caragol a arrencar l'herba de poniol perquè té mal de panxa i volia veure el forat per on surt el sol. Voleu que us ajudi? Sí! Els tres animalons del bosc es van agafar i van començar a estibar ben fort de l'herba mentre cantaven. Però re noi, aquella herba estava molt forta, no la podien arrencar. Carines! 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 Un conill xafarder s'ho estava mirant i va anar cap allà. Hola, nois! Què hi feu aquí? Estem ajudant el caragol a arrencar l'herba de poniol perquè té mal de panxa i volia veure el forat per on surt el sol. Voleu que us ajudi? Sí! I així va ser com el conill també es va agafar ben fort de la granota i la granota de l'escarabat i l'escarabat del caragol i tots van tibar de l'herba de poniol. Però re noi, aquella herba estava molt forta, no la podien arrencar. Carines! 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 Els quatre animalons es van quedar tristos i enfadats. Però per allà van sentir com venia cantant un mico. Estem ajudant el caragol a arrencar l'herba de poniol perquè té mal de panxa i volia veure el forat per on surt el sol. Voleu que us ajudi? Sí! Sí! I
I tots els animalons es van agafar ben fort, els uns amb els altres, i van tibar i tibar mentre cantaven. Però no, no, aquella herba estava molt forta, no la podien arrencar. Jolinés! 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 Tots els animals estaven entre tristos i enfadats. Aquella herba se'l resistia moltíssim. Quan de cop i volta van sentir com el terra tremolava i un gran animal arribava allà on eren ells. Un cavall. Hola, nois! Què hi feu aquí? Estem ajudant el caragol a arrencar l'herba de poniol perquè té mal de panxa i volia veure el forat per on surt el sol. Iiii! Voleu que us ajudi? Sí! Ara potser sí que podrien, perquè el cavall era molt fort. Així que el cavall es va agafar del mico, el mico del conill, el conill de la granota de l'escarabat i l'escarabat del caragol. I sense esperar més, tots van cantar i tirar de l'herba de poniol. El caragol ja pot menjar l'herba de poniol per fer-se passar el mal de panxa. I com que està molt agraït, la comparteix amb els seus companys. I així va ser com el caragol va anar a buscar el forat per on surt el sol i va anar acompanyat dels seus amics, des d'aleshores inseparables. Vinga, nois, esteu preparats? Doncs aquestes mans amunt, amunt, amunt. A veure, perfecte, som-hi doncs preparats. No t'han d'importar les males llengües, tu tens personalitat. I si no els agrades, no us mereixen la teva gran amistat. Sí, sóc burro, sí, sóc ase, i com m'agrada ser així.